Benvinguts. Hola, què tal, com esteu? Ara feia dies que no em veieu, feia dies que no penjava vídeo. La veritat és que he estat bastant enfeinat amb tot el tema aquest de la refundació de Convergència. Com sabeu, ara ja, i fins al juny, que és el Congrés, hi ha tota una campanya que es diu Torn Obert, que el que es tracta és de recollir les impressions i les idees i les formes de fer que volen els militants de Convergència, els simpatitzants, la gent propera, recollir tot això per fer un document, un macrodocument, que dibuixi les línies bàsiques del partit, però fet per la gent, no fet per la direcció, ni per la cúpula, ni per un sector, ni per uns canals, ni per uns lobbies, ni per res, sinó per la gent que milita, per la gent que treballa, per la gent que vota, per la gent que vol una cosa diferent. Jo crec que això, més que una refundació, ha de ser la dissolució d'un partit que ha quedat estancat, que després de la ruptura amb Unió i els diferents corrents que ha agafat el partit i la força que ha agafat gent dins del partit ha de renéixer, ha de canviar, s'ha de desfer i fer una cosa nova, i en això estem. Jo estic bastant il·lusionat, jo crec que sortirà una cosa positiva, una cosa sobretot basada en l'opinió i en les ganes de les persones i de les persones que en formen part principalment, no? Serà diferent, estic molt implicat en aquest tema, per tant tinc molt poc temps per fer coses que també m'agraden molt, com els vídeos que faig habitualment, i per això us demano disculpes. Ara ja acabem la primera fase, per tant entenc que tindré una mica més de temps per tornar a fer vídeos i penjar-los. Intentaré que, com sempre us dic, encara que cada cop que ho dic no ho compleixo, cada setmana, no? Com a mínim cada setmana i mitja. He tingut una idea, vull fer diferents vídeos, una sèrie de vídeos sobre pros i contres de diferents aspectes d'un estat propi. Per exemple, doncs model d'educació nòrdic, pros i contres. Exèrcit propi, pros i contres. Sistema de finançament de partits, pros i contres, de diferents aspectes. Des del meu punt de vista, amb els coneixements que tinc, que són limitats, evidentment, com els de tothom. Per tant, i generar una mica de debat, i que vosaltres digueu la vostra, si esteu d'acord, si trobeu millor una opció o una altra, i fer els vostres suggeriments als comentaris. Aquesta és la idea d'aquest canal, d'aquesta sèrie de vídeos. No sé quants en faré, suposo que al principi com a mínim tinc pensats 2 o 3 dels temes així com més de debat, que estan més a l'ordre del dia, com per exemple el tema de l'exèrcit, o el tema de l'ensenyament de l'educació i de més, o del model universitari. Pros i contres seran vídeos curtets, i el que es tracta és generar una miqueta de debat, i vosaltres a les xarxes pugueu dir la vostra o a través dels comentaris. Espero que us agradin. Dir-vos que últimament no he tingut temps per penjar vídeos, però sí per navegar per internet, i una de les coses que he trobat ha sigut una comunitat de youtubers en català. Costa molt trobar contingut de YouTube en català, però hi ha un noi, hi ha un usuari de YouTube que es diu Albert Fox, que té un projecte que és una plana web, que el que fa és agrupa tots els canals de youtubers en català, i aquesta web es va actualitzant cada vegada que es penja un vídeo d'un d'aquests canals. Per tant, tu entres en aquest web, que es diu www.youtubers.cat, i allà vas veient els últims vídeos penjats per la comunitat catalana de YouTube, de totes les temàtiques. No està, o sigui, allà hi ha des de gamers fins a gent que fa videoblogs, gent que fa receptes, opinions, viatges, el que sigui, no? I la veritat és que està bé, la seva majoria, evidentment, perquè està de moda, és el tema del gaming, de partides de gameplays, però està molt xulo, hi ha contingut, hi ha gent que val, hi ha gent que li dedica hores. De veritat és que hi ha, no sé si 5 o 6 que he vist que són molt potents, gent que també comença com jo, que no en sabem gaire, però que hi posem moltes ganes també, i ha estat molt entretingut. La veritat és que xapó, Albert Fox ha sigut una gran troballa, és un gran projecte brutal, que segur que t'ha menjat moltíssim de temps. Hi ha una sèrie de youtubers que també col·laboren, us recomano que entreu. Us deixaré l'enllaç a la descripció, també us deixaré l'enllaç al canal d'Albert Fox perquè també el pugueu seguir, i també us posaré el seu Twitter perquè el pugueu seguir a les xarxes socials. Felicitar per aquest projecte, que a mi m'ha encantat, que farà que sigui una mica més fàcil trobar contingut de YouTube en català i gaudir d'aquest producte.
Bé, res més, dir-vos que això, que tinc la voluntat de començar a tornar a fer vídeos, que espero que us agradi la idea de la sèrie, o si teniu alguna altra idea sempre us dic que ho podeu deixar als comentaris, que no sigueu tímids, que em deixeu comentaris, podeu criticar o dir-me que no us agrada sense problemes, i jo també us diré el que penso sense problemes, tant si és per bé com si és per mal, no tinc cap inconvenient, tot el contrari, que es tractés de dir el que cada un pensi, només faltaria que no poguéssim dir el que pensem i com ho pensem, no? Que és el lema del meu canal, diguéssim. Gràcies per continuar veient-me, gràcies al més d'un centenar de persones que ja s'han subscrit al meu canal, dir-vos que us podeu subscriure per així poder rebre les notificacions quan pujo un nou vídeo, dir-me també que us podeu seguir-me a les xarxes socials que us deixaré aquí baix, al Twitter i al Facebook, i moltes gràcies i fins la propera. Bon dia, i és tan... Meet you by the seaside in my mind. I could walk